Perruqueria Loli, al carrer Rebull 5 de Roquetes. Perruqueria Loli patrocina aquest programa. Vols vendre, comprar o llogar un immoble de la manera més segura? No ho dubtis. A Roquetes, taxagest immobiliària i assessorament jurídic. Centre de Bellesa Caní Pom Pom patrocina aquest programa. Després de 3 anys de no fer festa, molta gent, molta participació. El que sí que veiem és que els actes cada vegada veiem més gent de fora que ve a veure'ls i que per tant vol participar de la festa. I bé, si tot el que queda de festa es continua com ara, podrem dir al final de festa és fer un balanç molt positiu. Han canviat diferents coses que estem acostumats a fer-ho d'una manera de fer molts anys i han canviat dinàmiques. De manera que també hem introduït novetats, perquè aquests 2 anys ens han donat peu a poder fer canvis i pensar-los. I bueno, estem veient que estan resultant, i això vol dir que d'una manera o altra, de cara cap als anys que ve, allò que enguany haurà funcionat, ho deixarem, ho veurem. A veure, a nivell de colles n'hi ha 10 colles. Que me... O sigui, per tant, 10 colles més tot el que representa a nivell de joves que hi ha a cada colla, podem dir que hi ha més de 100 joves participant en les diferents colles de les Festa Major. I a nivell també de cossoiris, en aquest cas, que també són 10 carrosses que participen i que bueno, també dona doncs, bueno, molta vida a nivell del que és el cossoiris popular d'aquí Roquetes, que és un dels cossoiris més espectaculars que a nivell de les Terres de l'Ebre. Vull dir que, bueno, bé,
per ara, us diem, la participació i tot el que portem fins ara fent, molt bé. Aprofitant també que han fet els 75 anys dels Gegants de Roquetes i també en la colla que ha portat els Gegants de Roquetes, que ha sigut gent també de la colla del Gegant del Pi de Barcelona, més gent d'aquí del territori que també els ha acompanyat al que era la colla. També hem fet una dinamització de la Festa Major molt bonica i que també ha fet que els actes lluïssin més. Vull dir que, per tant, entre unes coses i les altres podem estar molt contents de com estan funcionant. Els actes més oficials acaben pràcticament avui i a partir d'esta setmana que ve tenim ja totes les nits de ball en totes les menjades populars i tots els actes de carrer que encara queden, que convidem a tota la gent de Roquetes, de Tortosa, de les Terres de l'Ebre a vindre a disfrutar, a gaudir i sobretot això, a xalar, a passar-se bé, perquè després de 2 anys ja mos toca. Estem molt satisfets de la participació de la gent, estan sent unes festes molt participatives, com era de previndre després d'aquests 2 anys que ens ha tocat estar tancats a casa, i de moment crec que estan sent un èxit, el jovent està participant en tots els actes i això és un fet a destacar, s'està complint molt en el civisme, que ho hem reclamat, cada dia ho reclamàvem, i bueno, ja esperem que sigui així fins al final. La principal novetat, com ja s'ha vist, és la participació dels hereus i hereuets per primera vegada a Roquetes. Després hi ha petites novetats, com va ser ahir l'ofrena en un recorregut nou, i acabant a l'Hort de Cruells, on hi havia molta més gent i l'acte va quedar molt més lluït. I també una de les novetats serà a partir del dimecres a les menjades populars, que instal·lem una carpa de 400 metres quadrats per a que tothom pugui tindre sombra i pugui participar de les menjades populars. Bueno, ara com veieu aquí és Loco Suiris, que igual mentre fem l'entrevista mos apedreguen una mica. És un dels actes principals de les festes de Roquetes, com són les menjades, el sopar de la cabra, la paella, la fideuà, i enguany també que es fa un pollastre al cava en guarnició. Les menjades és un acte, com també el correfocs i el castell de focs l'últim dia, però bueno, no vull córrer tant perquè encara estem a diumenge i queden molts de dies i encara queden molts de dies per a disfrutar.
com aconseguiries està bé, dona joc, passes la tarda, si no, què faries en diumenge, tio? En diumenge està tot complicat. La gent està participativa i els actes estan tenint bona rebuda i, no sé, les colles estan a tope també, vull dir que molt bé. Jo estic molt content i ho estic passant molt bé. Perruqueria Loli, al carrer Rebull 5 de Roquetes. Perruqueria Loli patrocina aquest programa. Vols vendre, comprar o llogar un immoble de la manera més segura? No ho dubtis. A Roquetes, taxagest immobiliària i assessorament jurídic. Centre de Bellesa Caní, Pompom, patrocina aquest programa.